Vaig arribar a casa de la meva família, que havien rebut ja les cartes d'avís, val? I veus que s'ha de conscienciar, perquè jo, que estic plenament conscienciat amb aquest tema, vaig arribar a convèncer que anessin a fer-se la prova. Val? Si no, segurament no hi haguessin anat. Dissortadament o sortosament, la meva cunyada li van detectar un càncer i està a la setena sessió de quimioteràpia. Vull dir que ha sigut un procés molt ràpid i penso que és un tema que jo ho he viscut en viu i en directe. O sigui que si no, has de fer sempre un mes a més per acabar de convèncer aquella persona de que vagi a fer-se això. Perquè si no, entre les pors que vas agafant quan ets gran i de més, que si hi ha, que si no sé què, que si no sé quantos, doncs costa més d'exercitar un pas tan simple com anar a fer aquesta prova. Simplement dir això. Quan hi ha una actuació preventiva, doncs que realment doncs la població l'aprofiti, no? Això s'ha de mirar sempre comparativament, la participació, que supera el 50% en el cas de la Garrotxa, és més alta que altres llocs de Catalunya i altres llocs del món on s'ha implantat aquest programa. Per tant, per què? Per què és més alta? És més alta per molts motius. Un dels motius és el nostre propi sistema sanitari tal com és, no? Tenim uns CAPs, tenim unes àrees bàsiques, tenim uns metges de capçalera, tenim unes infermeres i tenim uns hospitals comarcals. Això fa que tinguem un sistema sanitari de proximitat que ajuda doncs a fer aquestes coses, no? Si realment doncs una persona per fer una colonoscòpia se l'hagués de fer a la quinta molt lluny, no? O fos molt difícil accedir, doncs implicaria doncs més absentisme. Per tant, és un percentatge alt. De totes maneres, és clar, mai ens hem de conformar, sempre hem d'anar més, no? Per tant, si hi hagués una participació del 100% de la gent convidada, doncs perfecte. Sabem que això no és possible, estem ja sobre el 57% aproximadament, doncs home, doncs hem d'aspirar doncs a anar avançant, perquè és una actuació preventiva, segurament és l'actuació preventiva més efectiva que tenim avui dia, el cribatge de càncer de còlon, un càncer molt freqüent, és el càncer molt freqüent al nostre entorn, que afecta tant a dones com a homes per igual. Saben vostès que el càncer de mama lògicament afecta més a dones i el càncer de pulmó fins ara afectava més a homes per l'hàbit tabàquic, no? Però el càncer de còlon no es afecta amb dos sexes i sumat és dels càncers més freqüents que tenim a les nostres comarques. I la Garrotxa, evidentment, no és una excepció. Per tant, animem a tothom que participi quan rebin la carta, que es facin la sang oculta en femta a través de la xarxa de farmàcies, també d'una xarxa de farmàcies que vull agrair la seva col·laboració, una xarxa molt ben distribuïda i que, a banda de subministrar medicaments a la població, doncs també fa actuacions sanitàries importants, i aquesta és una, facilitar doncs que el kit de sang oculta en femta arribi a la farmàcia, això arriba als laboratoris, allà doncs es fa la prova de cribatge, si és negativa, perfecte, i si és positiva, doncs ràpidament, com deia el Carles Puig, és citat amb una consulta especialitzada i amb aquest tipus d'actuacions. Evidentment no vol dir que sigui un positiu encara, simplement que hi ha risc que ho sigui, i per tant s'ha d'anar ràpid, llavors no pot ser que hi hagi masses llistes d'espera, perquè evidentment la persona doncs té un cert nivell d'angoixa en el moment en què li diuen que té sang oculta en femta positiva. Per tant, quan abans es descarti patologia o abans es confirmi i es tracti, doncs molt millor. Per tant, l'exemple que ens posava el president del Club Rotary La Garrotxa Olot és claríssim, no? I crec que els seus familiars li van d'estar agraïts. La gent arriba, rep una carta a casa, el CatSalut convidant-se-li a fer les proves, ell agafa la carta, en la carta hi ha uns codis de barres, va a la farmàcia, és molt senzill, la farmàcia ja li donaran el kit. És un kit molt simple, és un palillo, un petit palillo amb cotó, que s'ha d'embortir amb femta, es torna a posar dintre, es porta a la farmàcia i la farmàcia ja ho porta a analitzar de seguida, no? I com ha explicat el doctor, doncs això és molt ràpid, tant si és positiu com si no és positiu, doncs és bastant ràpid. O sigui, és molt i molt senzill, molt fàcil de fer-se les proves. El que és molt important és que la gent trenqui la por aquella de dir, hòstia, és que si vaig i me troben alguna cosa, què? No, és que realment és el que interessa. Si realment tens alguna cosa, si ho arribes a tenir, doncs que t'ho tropiquen com més aviat sigui possible, millor. Sones són positives i després és quan se mira per citar ja a la consulta d'infermeria per la prova, bueno, per fer tota una cosa que d'explicar-ho, escolti, per el que dèiem, no? Tranquil, vull dir, això és... ha passat això, però s'ha realitzat tot el procés, si ja pot ser un poli, pot ser hemorroides, pot ser fístules,
pot ser una altra cosa, però també perquè, bueno, és el que dèiem, i després hi ha tal dia la televisita, tal dia tindrà la color, no? I és tot un procés de que un cop t'ho diuen ja saps el que passarà, no?